Continuo molt enfadada i de vegades surten de la meva boca les boes. No entenc per què no et puc tenir. Si jo et vaig donar els meus sentiments i la meva sort. Els homes sempre sou així. Dieu que és instint. Amb això us excuseu. Però en realitat el que voleu és que us aplaudeixin, perquè us esteu tirant a les dones més velles. No us interessa per res un cor. Millor una dona que sigui un bombó. Us queixeu i ploreu perquè voleu amor, però el que busqueu en veritat és sexe. M'hauria de mantenir a la superfície, però, joder, això és desesperant. Estic plena de dolor al meu interior i com més temps passa és pitjor. No entenc per què ets tan covard, si tens sentiments per mi i això et fot. Però és clar, ets el típic tiogó que t'està amb qui li faci un bon remenatge. És igual que en realitat no hi hagi amor per tu, si almenys té un cos on puguis residir. No em vinguis que vagi al psicòleg. A sobre em dius el mateix que els teus amics. Sobretot d'aquella puta escombraria que no em coneix, que em va deixar comentaris malferents. Per què collons vas haver de queixar-te si jo mal no et vaig fer? Això t'ho vas fer tu solet quan vas decidir aixecar un mur. Sí, en veritat sóc subnormal. Està pendent un gilipolles. Aquesta història no és única, a totes les noies ens passa. A vosaltres, en canvi, us dol enamorar-vos de ties bones que se'n van amb altres, perquè vosaltres sou més aviat poc. Mai us enamoreu de cors bonics, sinó només de cossos tremendos, perquè el vostre cap només pensa en allò, així que el cor mai no pren el relleu. I no em diguis que en realitat em vols i que penses en mi mentre a una altra sents. Per què? Perquè si no tens collons a tornar, saber això, de què em serveix? A què collons estàs esperant? Escoltar com a la merda t'envio perquè has tornat massa tard i m'has trencat encara més si és possible en el procés?